si volguérem contar lo que hem patit, jovenets. Han vist de tot, perquè això és la veritat. L'escola anava prou bé, jo m'agradava molt llegir, escriure, això m'agradava, però anàvem al jornal i ens deixàvem allò per a fer. Jo tenia una germana que anava sempre a trencar-me l'o. Jo, quan eixia d'escola, anava a ajudar-li. Trencàvem l'ametla i la triàvem. 6 perretes al quilo, trencat i triat. Que havia de ser tots els dies, havíem de menjar. El que volies no te'l menjaves, no és com ara, que ara tot el que volem mos el mengem. Mos el comprem, mos el mengem. Antes no podíem. Anàvem a fer margallons, una cosa que teníem tan poquet per rosegar, tan poquet teníem que fem margallons. I les persones anaven al jornal i anàvem apanyant-nos. No hi havia lujos, però tampoc no fem falta. A pegar olives, a pegar garrofes, el que teníem, a pegar ametles, el que teníem. Treballant moltíssim. Treballant molt. I poc menjar. Poc menjar. Resar, sí, i fer devers, a fer labor, per l'esprar labor. D'aixina que quan eixíem d'escola, a jugar. I jugàvem també al negro, que havia el negro, ens agarràvem totes de rinxera, i el que venia a veure, vol dir que... I després la corda, mel. Fèiem un clot al carrer, que els carrers no estaven endoquinats ni res, eren de terra. I fèiem un clot i posàvem el taló dins i rodàvem, perquè es fera redonet. I fèiem un pam i mig i tiràvem la vieta. I tenia una traça jo. Les mares nos diuen, quan s'ensenya la llum, se'n veniu a casa. Això és el que diuen. Allà a les 7 o les 8 de la nit s'ensenya al poble la llum. Els 6 varons anaven a l'escola i nosaltres a l'altra, no anàvem junts. Una volta, una amiga i jo no mos vam saber la lliçó pel matí i la messa va dir la donàvem a la vesprà. I nosaltres, com la messa no se'n recordava, doncs només va dir a casa, els escorreguents. Una enciclopèdia. I en aquesta enciclopèdia i al catecisme passàvem tota la temporada. I vam eixir d'escola sense saber molt. Nosaltres veiem el senyor rector que passava de l'església per avall i tots corrent a besar-li la mà. En aquell temps, vaja. Els 14 vam eixir d'escola i els 15 ja ens vam enganxar al jornal. 14 anys vaig complir allí anar a Molló. Així este poble no hi ha ningú que estudi ni faci batxiller i 3 amiguetes mos van decidir. Anàvem a plegar olives, anàvem a cavar blat, a plegar ametles. I quan no fèiem tot això, fèiem barxes i cabassos. No hem estat mai a parades.
Veus a la muntanya aquella, la més alta que hi ha, aquella muntanya, ha anat jo a cavar cigrons, a cavar blat, he fet de tot, de feina, de la terra més que res, sempre la terra. Ens vam llogar i anem a cavar blat. Afanyem-nos i acabem el pla antes de migdia. Era un pla gran, un bancal ample. I després descansem. Fem això i quan anem a dinar comença a ploure. I quan vam anar a cobrar ens va pagar migdia. I ho havíem acabat, havíem fet el dia. I en sabó que fem, vinga a ensabonar, vinga a fregar. Això sí que era pesat. Ara mira, poses la llevadora i el cel. Si quan érem jovenetes ja agarràvem algo de roba i ens anàvem a llevar. Hi ha cànters a Duràulia, al costat. Agarràvem un cànter i ens anàvem allà baix a Duràulia. El safareig de baix, a un ap, allà anàvem, això el cap, o la capçana que hi havia, que fèiem. Ai, mare, quan plegat de dalt de ser morta ja. Vam carregar el cap i perquè sí. Això patíem un muntó. Guisàvem al foc. Si s'acabava la niña, no es coïa el dinar. Havies d'estar al tanto, a veure com estava. Pastàvem. Havies d'anar al forn. Això no ho feia, això era terrible. Ai, jo si jo tenia la tienda, pues, el home s'ha anat 2 anys a l'Amèrica. Diu, ai, tu què t'has de fer? No anar al Prado a dur la verdura? Dic, sí, mira. I el meu furgo que baixava de Castells, me n'anava en ell de matí. Després, a l'esprà, em tornava, quan tenia les coses comprades, em tornava, i m'ajudava, me posava del cotxe, i després el cantó del sindicat, ahir descarregaven. I després ho duim a peu a ma casa, així. M'arreglava, obria la casa i la gent ja venia a comprar, perquè antes hi havia molta gent, no és com ara que no hi ha ningú, hi havia molta gent. Entonces yo digo, mare, yo vull fer-me peluquera. I ma mare, ai, pues lo que tu vulguis, vols fer-te peluquera, pues bé. Mon pare em va portar allí i vaig estar 2 mesos i després ja em vaig anar a Gandia. Gandia acabava de... Vull dir que sempre he sigut activa. Dèsset de gener és Sant Antoni i fem una setmana de festes. Fem festes a Sant Antoni, fem festes bones. I ballàvem, tota la setmana ballant. I totes les xiques d'allà, de la bar, venien a ballar. Xiques, ja baixen les guareres, i el ves, els jords, el rogor, verdrols, les batetes, ves com venien per la cadena, per dir el cabell verd. Mira, allà a la muntanya, què penses tu que... A festes de Fageca. Jo tenia amistat allà i m'anava a passar les festes allà. I un home molt alt i gord. Ve treu-me jo menudeta i primeta, dic, no balla en ella. Dius, no és libre. I vaig dir, no balla. Ai, mare, va fer retirar a tota la plaça. I ara no ballarà ningú. I va donar la nit. Jo més susto que vulguis veure. Ma mare no ens deixava anar de nit al cine. De vespre sí, però de nit no. Van a fer una pel·lícula de la Hilda. No neu ningú. Compte, jo que m'agraden les pel·lícules, mare. Pues res, no vaig i no vaig.
Moltes van anar i quan van a confessar-se es va tirar la porteta a la cara. Després va vindre un missionero i quasi va convertir a tot el poble. Més religiosos encara de lo que érem. Ell a les 3 del matí cantava una cançó per tot el poble. Hi havia una quietud i només sentien les sabates d'ell. Pam, pam, pam. I saps que t'agarrava por. A mi cantant t'agarrava por. Ai, festejaren la mare davant. La mare ahí sentada i tu, 6, 2, 2. Ja està. I encara no es fiava, estàvem a la porta i feia així, no, per dalt les ulleres. Però si no m'ho donen a cada puesto, estem així, davant de tu. A mi un dia un xicón em toca, me l'haveres vist totes pixant-se de risa, jo corrent darrere ell, i corrent, i pim-pam li pega les galletes. En vols més? Així no ho vaig fer. Així em va a passejar a la carretera, d'amigues i amics, i si hi havia algun noviet per algun noviet, tot. Però no res, per la carretera i fer a casa. I no hi havia res al món. Besar-te i després tocar-te, també. Això era pecat. Ui, això era un pecat. Ma mare no volia que anàrem a cada puesto per això. Allò era pecat, però mortal. Jo dic no. Jo vull anar tranquil·leta i res de pecats. Jo crevia molt en els pecats, filles meues. La meva boda ni hablar. Un matí del mes de gener, a les 4 del matí, érem 2 i jo, 3 matrimonis junts. Els 3 mos vam casar a la una, en navata, com la que duc ara. La boda? Ningú del món. Plovia, havia misericòrdia, i se van a la llum. La dona que no es casava, jo què sé, no feia sombra. Era una cosa mai vista, no? Era una cosa que no volien quedar-se solteres. No volien. Deixia el que eixira. I si es vegeren que és una cosa que està bé, doncs, casar-se. No sabem res del món. El primer que diuen, quan anaven a parlar una coseta així d'algú que estava en estat o això, hi ha roba blanca. I no es diu res. Hasta ni això. Sobre la marxa, ni rei ni roc. Davant, ni rei ni roc. Com havia de ser? Els homes al bar i les dones a casa. Els homes tenien dret, les dones no, les dones a casa. Les dones no eixíem, com ara. Jo feia el que volia, però feia el que volia perquè no feia res de mal. Algo de mal ben vist. La llibertat ara no és lo d'antes. Ma mare mateixa va faltar i 2 o 3 dones la van vestir. A les portes un cresol en la llumeta penjant. En aquell temps morien a casa. I tot el carrer que es moria la persona, el cresol encès. Això va ser de nit, de dia no. I per la nit rezen el rosari. Les arreglaven, les vestíem, ni les pintaven ni res. L'endemà ja era l'enterro i els cresols es lleven i resant a treballar tot resar. Molt de resar.
Així, si duies dol, duies dol. El tancaves dins de casa i no el manejaves. I érem 5 germanes i ma mare 6. I totes portaven mocador i mantellina. I jo em poso en velet 6 mesos, 11 anys. On anava jo en el vel posat? Ai, un dol duien 3 o 4 anys, de negre, i veure del cap. Un dia ma mare se'n va als plats de Llalt, que diguem. I la mantellina, i se la deixa damunt d'un marge. Quan plega al poble, diu, ja m'ha deixat la mantellina. Torna per amunt a agarrar la mantellina, que hi ha hora i mitja de caminar. Així que tenim passades de tota classe. En aquell temps, quan les abueles, elles anaven al Ger a criar. Criaven xiquets així i se'n anaven a tindre-los al Ger. Es donaven una miqueta així per a governar el xiquet i se'n anaven a criar. Jo tenia una abuela, que és l'abuela del meu home, la tia Pepa, per estar tota la vida l'home així i ella allà. Anaven a criar. I així donaven a les filles a altres dones que les criaven. El ditxo ja ho diu, unes mares per 100 fills, i 100 fills no són per una mare. I és així. Va vindre la cosa eixa de tots emigrar per acá, com es diu això, a França, al Alger, era Alger, la colònia francesa. I filla meva, jo dic, mare i pare, jo vull anar. I mon pare, 18 anys, a soles no vas. I ma mare el aniré jo en ella. Ma mare no eixim mai de casa. Pues res, jo vaig amb la meva filla, anàvem les dos. I estem 3 anyets allà. Allí anàvem només a fer diners i prou. Ha comprat la terra, ha comprat la casa, l'ha obrat dalt i baix. Tinc que agrair molt a Amèrica i me l'estime, perquè tot el que tenim ha sigut d'allà. I a l'Amèrica, pues, ha anat on vam vindre, no sé, moltes famílies i 6 padrins, tots els que vam parar. Jo em vaig arrimar a les puertorriquenyes i a les cubanes, i després a les italianes, que és com si fos valencià mal parlat, però t'agarraves més i tenies gust d'estar un rato parlant i t'anaves en aquesta gent. Si no, jo hauria parlat l'inglès perfecte. Doncs primer feia camises d'home, després he fet bates també, però allò no és fer va, allò és a lo loco, lo loco, lo loco. El repunt que et toca fer, el fas i el passes a l'altre. I per a guanyar-te el jornal l'havies de fer 80 dotzenes. Quan vam arribar allí a l'aeroport Kennedy, em vaig veure a mon pare i a un home de Ciberigenda, que li diuen Leuterio. Sempre ens ajuntàvem, fèiem paelles i fèiem menjars. Ho ha passat molt, per dir la veritat. Què t'agrada tot? Perquè has nascut així, encara que siga un poblet i això, pues és nostre. I això és la veritat.